van les preparacions per posar en marxa la Conferència pel Futur d'Europa? Doncs, com sabeu, la Conferència pel Futur d'Europa és un projecte que va sorgir després de les eleccions europees de l'any passat, el 2019. Els caps d'estat van decidir, juntament amb la Comissió Europea i el Parlament Europeu, iniciar aquest projecte per tornar a repensar la Unió Europea, tornar a repensar el projecte europeu després d'uns quants anys que no toquem, diguem, els tractats o que no toquem el projecte, i teníem la intenció des de les diferents institucions de portar-ho a terme durant l'any 2020. El que ha passat, doncs, com sabeu, la crisi del Covid ha afectat també les preparacions de l'inici d'aquesta conferència, que havia de començar els seus treballs al maig del 2020, i doncs, perquè estàvem enmig d'aquesta pandèmia no es va poder fer, els caps d'estat no es van poder reunir, no es va arribar, diguem, a una conclusió doncs, per iniciar aquest projecte, i s'ha quedat una miqueta retrasat. Des del Parlament, des d'on us parlo, estem empujant els darrers mesos per iniciar aquest projecte perquè realment creiem que més que mai, fins i tot amb la crisi del Covid, més que mai aquest projecte té sentit. Si tenia sentit abans, després de les eleccions europees, de millorar alguns instruments, com va ser, per exemple, el que és l'Spitzenkandidat, el candidat comú a les eleccions europees, que, com sabeu, es va iniciar el 2014, i a les eleccions del 2019, tot i que la campanya la van fer els candidats comuns als diferents partits europeus, el Consell va acabar, diguem, rebutjant la proposta d'un candidat comú i va acabar, diguem, posant a la presidenta de la Comissió Europea una persona que no havia sigut Spitzenkandidat. Doncs una d'aquestes lliçons era com millorem aquest funcionament, com millorem les eleccions europees, però no només. No només aquest projecte vol tractar dels aspectes institucionals, que són importants, que molts de nosaltres ens preocupen, però que el projecte europeu va molt més enllà. Doncs també es volia parlar de la recuperació econòmica, del Green Deal, de la digitalització, els grans projectes, diguem, que són d'aquesta legislatura europea. Doncs si això era important abans, amb el Covid encara ho és més. Com sabeu, amb aquesta pandèmia i amb aquesta crisi que encara tenim i que viurem, malauradament, durant encara molts mesos, els ciutadans es van preguntar des de l'inici on estava la Unió Europea. Sobretot quan va arribar l'ajuda xinesa a Itàlia i es preguntaven els italians on estava la Unió Europea. A Espanya també ens ha passat i en alguns altres països també. Crec que és un dels temes que, diguem, que aquesta conferència pot portar sobre la taula, o sigui, com millorar, diguem, la visibilització del projecte europeu, perquè la Unió Europea moltes vegades està present, però els ciutadans no ho noten, com avançar en polítiques que els ciutadans ens estan demanant. Per exemple, la Unió Sanitària és una de les propostes que des de diferents partits, en el meu cas el Partit Socialista, però la presidenta de la Comissió Europea se n'ha fet ressò i l'ha pres com una proposta seva, com avançar cap a la Unió Sanitària, perquè sabeu que fins ara la Unió no té pràcticament cap competència en aquesta matèria i aquesta pandèmia ha posat sobre la taula i ha posat llum a la manca de coordinació que els països han tingut durant aquesta pandèmia. Doncs com aquesta conferència, com pot avançar, diguem, per exemple, en aquesta línia, també com reforçar l'estat de dret, que crec que és una de les assignatures pendents que tenim al projecte i estem veient derives autoritàries a molts països que crec que la Unió també s'ha de prendre en consideració, a més d'evidentment una recuperació econòmica i verda, justa i sostenible, que és un altre dels grans projectes que estem tractant. Per acabar, perdó, que crec que m'he allargat molt, però els preparatius estan encallats, diguem, per culpa d'alguns noms a l'hora de presidir aquesta conferència. Com sabeu, a vegades els noms i les persones fan que el projecte pugui trontollar, però esperem, diguem, des del Parlament Europeu i des de moltes institucions i organitzacions de la societat civil, com el Consell Català del Moviment Europeu, estem demanant que comencin aquests treballs, encara que siguin online, perquè ara mateix sabem que haurem d'estar en manera virtual durant molts mesos, però que els ciutadans tenen ja ganes de començar a parlar d'aquests temes i en parlarem durant els propers anys per poder afrontar les eleccions europees del 2024 de manera molt més reforçats i per poder reforçar el projecte europeu. Què podem esperar d'aquest procés i com s'espera que la societat civil pugui participar-hi? D'aquest procés esperem repensar el projecte europeu
millorar-lo en molts aspectes que són necessaris, avançar en alguns aspectes com he dit, com la unió sanitària, com la recuperació verda, com la digitalització o com la defensa de l'estat de dret, però sobretot el que crec que és important d'aquest projecte és que involucri els ciutadans i facin, diguem, que els ciutadans vegin més que mai per què és útil la Unió Europea en els aspectes quotidians, per què és útil aquest projecte de manera de cara al món, de per què és útil que siguem units a un projecte, diguem, confederal, supranacional, per poder afrontar els reptes comuns. Crec que és un dels grans objectius que hauria d'anar més enllà de les reformes potser més institucionals o més, diguem, tècniques del que sigui el projecte i sobretot és, crec, que l'assignatura pendent que té el projecte europeu, no? Com ser popular entre la ciutadania, com fer que el demos europeu, el que sempre a vegades parlem de ciutadania europea, es reconeix no només amb el símbol, amb la bandera, sinó amb els valors europeus. Crec que els valors europeus ara mateix estan amenaçats més que mai, sobretot a nivell multilateral, a nivell global. Veiem una crisi creixent entre el model dels Estats Units, entre un model de Xina. Crec que la Unió Europea s'ha de reivindicar més que mai i la crisi del Covid ho ha posat més en evidència encara si es podia. Com podem involucrar els ciutadans? Crec que els ciutadans han de veure en aquest projecte una finestra d'oportunitat per aportar la seva, per primer conèixer una mica més aquest projecte, però alhora també una oportunitat per conèixer-ho i, per un costat, crec que des de l'organització s'està parlant, des de les pròpies institucions europees, des de la Comissió, el Consell i el Parlament, d'organitzar unes àgores ciutadanes, ja es va fer a la darrera Convenció Europea, però crec que diguem que les diferents associacions i ciutadans europeistes no ens hauríem de quedar només en això, perquè aquestes àgores estan molt bé, però tenen una capacitat limitada a nivell de països, de quantes se'n poden organitzar, i ara mateix, a més, perquè tenim aquesta situació del Covid, doncs encara la presència física és un altre repte que fa que aquestes àgores siguin interessants, però no siguin les úniques. O sigui, crec que els ciutadans, a través de les diferents plataformes, la societat civil, organitzacions com el Consell Català del Moviment Europeu, però no només, els partits polítics, també els parlaments, també els ajuntaments, també crec que altres organitzacions, com poden ser les universitats o el món acadèmic, crec que tots ens hauríem, de conscienciar que aquesta és una oportunitat per poder dir la nostra, organitzar tallers, seminaris, perquè els ciutadans puguin dir la seva i puguin adreçar el que els preocupa més i, evidentment, després canalitzar-ho pels canals que s'establiran des de la conferència, perquè si no no ens assegurarem que els caps d'estat o la Comissió o el Parlament, recullin aquestes idees que esperem i que creiem que la gent té i que les facin seves i que realment puguin quedar plasmades amb unes conclusions i puguin quedar plasmades amb unes reformes que la Unió Europea ha de portar a terme. Crec que la gent jove és essencial, perquè parlem precisament, i com el títol és El futur d'Europa, conferència pel futur d'Europa i no per Europa, que crec que és un matís important. La gent jove té un paper destacat, crec que són els primers interessats en involucrar-se en aquest projecte. Potser, en alguns casos, tenen menys interès en aquest tema, a vegades, perquè s'ha comprovat que en alguns països la gent més jove dona per garantit el projecte europeu i potser no s'identifica i no té tanta passió com potser les generacions que van lluitar per integrar-se al projecte europeu. Això ho hem vist amb els diferents baròmetres de l'Eurostat, però precisament crec que totes les associacions, entre elles, per exemple, això, el Consell, hem de fer i ens hem de posar nosaltres mateixos els deures d'arribar a aquesta part de la població que sovint dona per fet la Unió Europea, però que sincerament no podríem viure sense ella, perquè jo inclosa vam néixer dins d'aquest projecte i crec que és l'única manera de poder afrontar els reptes que tenim per davant.